Aquesta setmana hem conegut més detalls del projecte que el govern prepara per construir la Fundació de Badalona Capaç al barri de Montigalà. La presentació ha estat aquest dimecres. El museu i l'executiu ha aprofitat per explicar que aquesta opció permetria millores al barri, altres millores al barri, com ara la instal·lació d'equipaments educatius. El projecte, però, no compta ni amb el suport dels veïns de Montigalà ni amb la Fundació Badalona Capaç. Cap dels dos van assistir a l'acte. El projecte de Montigalà, presentat aquest dimecres oficialment, preveu un centre ocupacional de 2 plantes, arranjaments d'accessos, una pista esportiva, la instal·lació de jocs infantils i, a més, la dignificació del vial que travessa el Parc G4. També es reserva espai per una futura llar d'infants o un institut. Ens ha mogut és la voluntat de resoldre amb una solució pública un tema situat en l'àmbit dels serveis socials, de l'atenció a les persones amb discapacitat, oferint una solució que donés sortida a la problemàtica de Badalona Capaç i a la vegada que servís també per millorar alguns aspectes de ciutat i de transformació urbana. Coneixedor que l'oposició probablement tombi la proposta al ple municipal, el regidor de Badalona Habitable, Oriol Lledó, té clar que la situació no es pot quedar així i que cal una solució per a una entitat que fa una important tasca a la ciutat. En aquest sentit, ha insistit en que Esquerra Republicana manté el projecte de Morera modificat i millorat com a opció viable si Montigalà no tira endavant. No obstant, recorda que la resta del govern no hi està d'acord i que ha d'haver-hi un consens general. En cas de bloqueig pot ser estudiable i això és el que hem dit públicament. A partir d'aquí, si hi ha un bloqueig amb el tema de Montigalà, ha de ser obligatòriament el de Morera? No ho sé, en tot cas ha d'haver-hi un projecte possible. I possible vol dir que tingui l'acord necessari a govern i l'acord necessari al Saló de Plens, els 2 acords. El centre ocupacional es construiria en una parcel·la de terreny públic situada entre el parc, el camp de futbol municipal i l'Escola Les Ciències i tindria un cost d'entre 5 i 6 milions, finançat per l'àrea metropolitana. La tramitació urbanística seria a través d'un pla especial urbanístic i una permuta de terrenys entre Fundació i Ajuntament. El govern portarà a ple el projecte del centre ocupacional de Badalona Capaç al barri de Montigalà. L'executiu ja ha avançat que impulsarà l'aprovació inicial en Junta de Govern les properes setmanes. Com dèiem, les dues parts implicades, tant de la Fundació Badalona Capaç com els veïns de Montigalà, es mantenen en contra d'aquest projecte. La Fundació Badalona Capaç, Sílvia, es manté ferma en rebutjar l'opció del govern. Sí, reiteren que el projecte de Morera segueix sent el més adequat per la Fundació i demanen la complicitat amb les famílies i els usuaris i sobretot que no hi hagi confrontació amb el veïnat. Les famílies de la Fundació asseguren que la proposta del govern no és equiparable a la de Morera i és que, segons diuen, els usuaris de Badalona Capaç han de disposar de serveis que no tenen a l'abast al barri de Montigalà, com ara una biblioteca propera o un centre cívic. Des de la Fundació asseguren que seguiran lluitant per un projecte que no tingui cap cost per les arques públiques i afirmen no sentir-se part d'aquest projecte. El gobierno hace una presentación a bombo y platillo dirigida a no sé quién, pero desde luego que nada tiene que ver con las personas directamente relacionadas con esa operación. Nosotros dijimos que no iríamos y no hemos ido. La opción de Montigalà no es algo que tenga que ver con nosotros. Tendrá que ver con otras cosas, pero no con nosotros. Com dèiem, qui tampoc va ser dimecres al museu van ser els veïns de Montigalà, que aquell mateix dia van presentar prop d'un miler de signatures al registre municipal del Viver contra el projecte de la Fundació Badalona Capaç al barri. En concret, són 970 firmes de veïns que no volen que aquest espai de Montigalà es creï un centre ocupacional. Els representants de l'entitat veïnal insisteixen que aquests terrenys estan reservats a equipaments educatius. D'altra banda, els veïns critiquen que l'Ajuntament no els hagi convidat a la presentació del projecte. Consideren que el govern els ha faltat al respecte, no comptant amb la seva opinió per decidir sobre el futur d'aquests terrenys al barri de Montigalà. La alcaldesa, si esto lo tira adelante, va a tener problemas con los vecinos. Punto. Es decir, no hay ningún tipo de acuerdo ni propuesta. La única propuesta que nos han dicho es, y la última fue sí o sí. Y eso lo dijo en el pleno la alcaldesa. Pues señora alcaldesa, no es Montigalà. Y si no, pues mira lo que ha hecho Badalona Capaç. Esperaremos que pase esta legislatura y con otro gobierno, a ver si tienen sensibilidad, son más cercanos a los vecinos
y como mínimo llegamos a mínimos acuerdos. Reaccions negatives de les dues parts implicades, però positiva per a aquells col·lectius que són contraris al projecte de la Morera. Sí, els implicats en el projecte, en la protecció, del turó de l'Enric, han elogiat els trets d'aquest projecte. Un exemple és el president de la Federació de Comerciants de Badalona, Joaquín Nocete. Nosotros estamos a favor de cualquier iniciativa que impida que proliferen las grandes superficies en la ciudad. Esta es una de ellas. Nosotros ya llevamos luchando contra esta proliferación de grandes superficies durante varios años. Yo entiendo que es un problema de los usuarios de estos talleres que tienen que estar en unas condiciones dignas y con este proyecto de Montigalá tienen la ocasión de tenerlas.